Fa 12 anys vaig m'emprendre l'objectiu de treballar per un xaló millor. Treballar pel meu poble ha sigut un dels meus grans reptes del dia a dia. Xafar carrer, parlar amb la gent, mirar als ulls a les persones és fer política en majúscules. En xaló i en la política local he après que moltes vegades no podem aconseguir tot el que ens proposem, però el que sí és indispensable és escoltar a la gent, estar a prop, donar la cara, escoltar les necessitats de les persones. Este compromís, el d'estar a prop de la gent dels pobles, el vaig estendre després que els regidors i regidores de la Marina Alta em triaren per ser portaveu de Compromís en la Diputació d'Alacant. Allà hem treballat pels pobles, els hem intentat representar en el seu dia a dia. La millor manera de treballar per la gent que viu als pobles entenc que és ajudar els grups municipals, ajudar els regidors i les regidores, els alcaldes i les alcaldesses a fer la seva feina del dia a dia. Ser un diputat de 31 no ha sigut fàcil. El 2015 ens vam trobar tot allò que volíem deixar enrere de la política valenciana. Hem actuat amb determinació, amb decisió, i al final crec que hem aconseguit ser útils als pobles de les comarques d'Alacant. Volem traslladar aquesta feina que hem fet en la Diputació d'Alacant a les Corts Valencianes. Volem escoltar-te, volem parlar amb tu per a ser la teua veu en el centre de la política valenciana. Volem, en definitiva, portar la veu dels pobles, dels grups municipals, a les Corts Valencianes. Volem reclamar més recursos per al sud, però dins del sud el que volem és fer possible que la gent que viu en els pobles de comarca tinga recursos necessaris per a viure i treballar en el seu poble. Això implica exigir millorar el transport públic, implica exigir una atenció primària sanitària com pertoca, implica treballar per promocionar el petit comerç, les escoles de poble, implica, en definitiva, que ens conjurem per a que la realitat dels nostres pobles estiga present en el cor de la política valenciana. Soc Gerard Fullana i vull parlar amb tu per parlar de tu. Entra en els nostres espais de campanya i participa. El futur eres tu.